Avui jugo a casa, sortint d'Albanyà, direcció fins a Talaixar. Som-hi! Cap a Bassegoda. Soc Coll de Bassegoda. Memorial amb Enfonso. Fonso de Llurana. Ara farà un parell o tres de setmanes. Vaig amagar un tros de formatge aquí, per quan avui passés, tenir formatge per menjar. A veure si tindré sort o si haurà menjat els ratolius o alguna bestiola. De moment, sembla que està tot bé. A veure... Impecable. Ja sóc a Sant Aniol. Alta Garrotxa en estat pur. Aquí tenim el rang de Sant Aniol, allà el de les canals, i pel Brull, aquell pont allà al fons més negre sota els núvols, que el torni a passar fa una estona, o el Coll de Bassegoda. I ara, seguint aquest camí d'aquí, aniré cap al Cal de la Núvia. Cutulux. I una agradable visita inesperada. Ah, merda! Ah, burrejada! Tu vaig dir que ens salvaries a l'estiu? Jordi! Què? Com anem? Quant de temps? Molt bé, tu. En tens prou o no, Jordi? Un par 15, Montse, podem seguir. Ara burrejada! No! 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 Salut, salut! Ara es farà youtuber, en Jordi, aquest d'això. Jo sí, clar. Youtuber. Ni vols seguir, per tu, eh? Todo lo que está en el social.